tu estaves com amagat a un lloc i nosaltres et buscàvem perquè ens van dir no, de córrer amb el Pedro. Un noi molt antipàtic, ens van dir. I de què ens coneixem tu i jo? De la vida de Xàriga, vam córrer lluny. Ah, amigo, jo ens en conèixer. Tio molt simpàtic, tio simpàtic. Tio, tu parles molt. Tu quasi ens vas explicar el que faries. I que tu anaves de petit amb Xàriga i que mica en mica t'havies posat de peu i anaves... Si ja camines podem anar a fer la milla corrents tots junts, no? Sí? I anàvem de plaça Sarrià, te'n recordes fins a on? No tinc idea. La Creu de Pedralbes. La pujada ens costava una mica, Costava una mica. va ser... Te'n recordes què cridava? Pedro! Pedro, Pedro, Pedro. I jo què deia? Pedro! No, jo deia, ei, em dic Carlos. M'ha sentit emocionant perquè era el vostre dia, Sí. Correm junts. Correrem junts. Correrem junts, corrent junts.